Hola, què tal? Entrem ja en el temps de l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Tal com els havíem anunciat, avui tenim els nostres patrons, Adam Tomàs, alcalde d'Amposta. Aquí ja donem la benvinguda, senyor Tomàs. Ben tornat, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Suposo que intuïs que avui ens agradaria que vostè ens expliqués una mica una certa controvèrsia, polèmica, diguem, com vostè vulgui, a propòsit d'uns aldarulls que es van produir el passat cap de setmana i que han portat, no només això, sinó un seguit de factors, a que l'Ajuntament d'Amposta, ahir mateix, vostè, anunciés el tancament de la discoteca Legend, en principi per 15 dies, prorrogables, i a l'espera també de veure si la propietària de l'immoble, que és la Lira, renova el contracte de lloguer, que ja s'ha avançat també que no serà així. No? Per tant, li volia preguntar, alcalde, tot això arriba després d'unes queixes ciutadanes i m'agradaria anar per parts. En primer lloc, per què l'Ajuntament d'Amposta decideix decretar el tancament d'aquest local d'oci? Bueno, perquè la baralla se produeix en el moment que la Legend torna a obrir i la veritat és que és d'alguna manera la cirereta d'una sèrie de problemàtiques que hi ha vinculades a l'oci nocturn i que això ha passat no ara. Jo, hi ha molta gent pel carrer que em para estos dies i me ho dia, no? Me diu, ostres, o sigui, quan estava a la metro, la parròquia, quan a Toses 21, no? van arribar a haver tiros a l'aire. Recordo que l'any 2000 se va arribar a decretar el tancament de la metro per la Junta de Seguretat Local, no? Perquè per el mateix, per situacions molt complicades. Per tant, no és una situació d'ara, sinó que és una situació vinculada a l'oci nocturn. Més cal veure el que ha passat a les diferents festes del nostre país últimament, ja sigui a Manresa, ja sigui a Molins de Rei, ja sigui a la Mercè de Barcelona, o ja sigui a Santa Tecla, Tarragona, com a molts altres llocs, no? O aquí, a la Cinta, que també van haver molts episodis de problemes. I nosaltres no decretem el tancament provisional, no?, d'estos 15 dies, perquè nosaltres només podem tancar la discoteca durant 15 dies mentre fem comprovacions de que es complix tot, no? No és per això. Això segurament és el detonant final, però nosaltres portem 6 anys en què cada assemblea de veïns que fem en els veïns del centre, en què cada 6 mesos o cada 3-4 mesos reunions a l'Ajuntament amb veïns, jo convido, no?, els mitjans de comunicació que vagin a parlar amb els veïns que n'opinen. M'han trucat veïns, no?, i membres de l'antiga associació de veïns agraint que finalment haguéssim pres aquesta decisió. I per què la Lira, no?, abans, com aquell que diu, que nosaltres sortiguéssim a decretar aquest tancament provisional, ja comunica que no renovarà el contracte? Ho fa perquè socialment té molta pressió des de fa molt de temps. No ho fa perquè hi hagi hagut aquesta baralla, que al final és una baralla que, malgrat hagués sortit a 4, que per cert no s'han ficat en contacte amb mi per a res per fer la notícia, ni en els Mossos d'Esquadra ni en la policia local, si mireu el vídeo veureu que no és una gran baralla. És cert que va generar molèsties perquè era la matinada i per tant va generar sorolls, però Amposta ha tingut baralles molt més grans fa molts d'anys. I ara, doncs, bueno, això, precisament, jo crec que aquest és el quid de la qüestió. Per què una baralla que no és tant fa esclatar socialment als veïns? Perquè n'estan farts. Perquè estaven ja carregats dels anys que estan aguantant. I és això. És a dir, l'única explicació que hi ha de per què una baralla menuda acaba detonant en això és perquè detrás hi ha una situació de vulneració de la pau social, no? I nosaltres ho fem per això, perquè nosaltres com a Ajuntament hem fet tots els equilibris, hem intentat mantenir aquest local d'oci, hem parlat amb ells moltes vegades, hem arribat a acords algunes vegades en ficar, ells pagaven fa uns anys, no?, pagaven inclús una patrulla de la policia perquè l'ordenança ens ho permet, però això no ha sigut suficient. I jo soc del parer, i jo crec que això ho comparteix tot el govern de l'Ajuntament, o sigui, tot els regidors de l'Ajuntament, que és molt complicat la convivència de l'oci nocturn a una zona tan urbana com la plaça del Mercat. Convergència i Unió el 2007 modifica el pla d'ordenació urbana eliminant l'ús d'oci al casc urbà i el trasllada a Toses. Per què ho fa? Perquè en aquell moment té la pressió social que els veïns de la Torreta ja no aguanten més i per valorar
si és una bona mesura o una mala mesura, has d'estar patint aquestes situacions. No? A Amposta tenim bars musicals, que no són locals d'oci, sinó que són bars musicals, que només com a bar musical ens generen problemes. No? En aquest sentit, ha sortit veus, dient, i ara els xiquets i xiquetes què? Escolteu, a Toses s'estan muntant dues discoteques. Per tant, li volia preguntar això, justament, este model d'oci nocturn, per tant, des de l'Ajuntament cap a on se vol dirigir, no? És a dir, quin model d'oci nocturn ens proposen des de l'Ajuntament? Primer, que les dinàmiques de l'oci nocturn han canviat. És a dir, hi ha allò que es fa en algun espai del nostre territori, que són els tardeos, no? Jo crec que això, en activitats extraordinàries, alguns dels locals d'Amposta ho poden fer. I no generen tanta molèstia perquè no es fa estar a altes hores de la nit. No? I, per tant, d'alguna manera, la gent torna a casa a hora de sopar o potser una mica més tard, però no són la una, les dues, les tres o les quatre de la matinada. I aquest tipus d'oci més de matinada, jo crec que el lloc segurament és allí on s'estan muntant les discoteques, que és allí on, i parlo de Convergència i Unió perquè van ser els que van modificar el POUM, van portar l'oci allà dalt. És cert que tal com se va muntar, jo crec que va tenir un caire molt especulatiu i va fer que quan va arribar la crisi tot allò petés. Se li va donar la culpa als Mossos, no va ser culpa dels Mossos, el local d'oci de gran format va desaparèixer pràcticament a tota Catalunya. Va desaparèixer el Garbitge de la Ràpita, va desaparèixer les carpes del riu de Tortosa, va desaparèixer l'Oces 21 d'Amposta. Però allà encara queden locals que funcionen, algun, i ara n'hi ha dos que s'estan muntant. I nosaltres els hem acompanyat i perquè estem convençuts que el millor és que estigui en un lloc on no generi molèsties i jo crec que se pot anar caminant. I després la gent també ha de ser responsable. És que els Mossos, els cotxes, no, doncs no agaféssim, no? Fem torns. A Europa es fa així, aquell que conduïs no, o en l'autobús, hi havia autobús i també es podia utilitzar. Per tant, hem de ser capaços també de ser responsables, no? A l'hora de sortir i traslladar aquesta sensació als nostres joves i a les nostres joves. Bueno, jo crec que el model va cap aquí i nosaltres acompanyarem en aquest model d'oci en aquells que estiguen, que vulguin tirar-ho endavant. Vostè fa un moment al·ludia a un, no sé si dir reportatge, no, a uns comentaris, a uns vídeos, a una tertúlia, en definitiva, també he de dir, i és la meva opinió bastant sensacionalista, que es va donar a Cuatro. Ha vist vostè el vídeo? No l'he vist. I no he vist ni la tertúlia perquè es parla de mi, parlen inclús... Crec, i això m'arriba tot, que algun tertulià diu este alcalde és de los del lacito amarillo, no? Per tant, aquí hi ha una connotació que jo crec que sobrepassa el que va passar allí, sinó que hi ha un alcalde d'Esquerra Republicana, no em truquen, per tant, ja intuïixo que no té... Ningú del mitjà de comunicació... A mi, abans de fer esta notícia, no em truca ningú. Ningú. Que és el que jo recrimino. Però no a mi, perquè tu pots dir, mira, no truquem a l'alcalde perquè és un polític i el que farà serà defensar... Truqueu als Mossos, a la policia local, pregunteu què va ser allò. Allò va ser una batalla campal o va ser simplement un inici de baralla que es va dissoldre en seguida? A més, al vídeo que vam posar hi havia imatges d'altres episodis de fa mesos, fins i tot. Allò va ser un muntatge. Allò és com si tu agafes de dir... no sé, hi ha altres llocs. És a dir, van agafar vídeos de fa temps, d'històries puntuals a tot arreu on hi passen. Jo estic convençut que a Tortosa podríem muntar un vídeo que traslladés la sensació que Tortosa és... insegura i és un desastre, si agafem imatges de tot un any, de diferents llocs, les ajuntem, no? I llavors diuen, oh, això és Tortosa. Bueno, les ciutats grans passen coses i això és inevitable. La qüestió és com gestionem aquestes coses que passen, no? I jo aquí vull felicitar l'actuació de la policia local i dels Mossos d'Esquadra de que en tot moment han actuat en qualsevol cosa que ha passat ara a la plaça del Mercat i a qualsevol lloc d'Amposta. És a dir, nosaltres crec que tenim un cos de policia que treballar de forma extraordinària i tenim un cos dels Mossos d'Esquadra que, a més, se coordina molt bé amb les policies locals del territori. Bueno, Cuatro alimentat segurament per una persona que, a més, va ser denunciada a la nit dels fets per desacatament a l'autoritat. L'OBI, que surt al vídeo, jo crec que s'enfada perquè el denuncien. Segurament perquè estava crispat, perquè ja estava fart de que arran del... Tornava a veure segurament que l'obertura de la discoteca tornaria altra vegada a patir el que ha patit a 3 anys. I salta i fica una denúncia als Mossos, Cuatro li compra, munten este vídeo i bueno, jo, no sé, jo crec que ningú se li escapa aquí detrás. Este veí va dir també que estava rebent amenaces cap a ell i la seva família. M'han dit que ha dit que va rebre amenaces, que sent
o que se sent amenaçat per la policia local d'Amposta i per l'alcalde. Jo, en este noi, només he parlat perquè va vindre a demanar-me faena, el vaig derivar a l'edifici del sindicat per mirar a veure si alguna de les ofertes que teníem encaixava, i és que no he amenaçat ni a ell ni a ningú, no sé per què diu que se sent amenaçat per mi. Me'n guardaré molt i prou d'amenaçar no a ell, sinó a ningú. Jo torno a repetir, que és evident que hi havia una situació que generava molèsties, està claríssim, perquè en el moment que passa una cosa que en aquell moment és menor i ningú s'explica, tu parles amb els Mossos d'Esquadra, amb la policia local, i ningú s'explica que això hagués sortit a tot arreu com ha sortit, però per què passa? Perquè hi havia una crispació per part dels veïns, comprensible, i que jo l'he rebut durant 4 anys. Per què? Perquè és una zona d'oci, una discoteca, en una zona com la plaça del Mercat, és molt complicat que convisqui en la pau social. Hi ha encara bastantes derivades de tot això que està parlant l'alcalde. Una és, per exemple, un comunicat que ahir mateix, ahir la nit, la discoteca va fer públic, on lamentava la pèrdua de 20 llocs de treball per una decisió que diuen que és política. I també recordant que la responsabilitat fora del local no és del local, sinó que és de les forces d'ordre públic. I també ara, a propòsit del que vostè deia, ara mateix quan fèiem el repàs a les xarxes, hem vist molts de tuits, molts de posts a X, que celebraven la decisió presa per l'Ajuntament. I en tot això, al final, la pregunta que suposo que molts d'ampostins i ampostines i també gent del territori s'està fent a dia d'avui, i jo li trasllado, alcalde, Amposta és una ciutat segura? Amposta és una ciutat segura, però no som una bombolla. És a dir, ho dic perquè això a vegades s'ha intentat transversar les meves paraules. Jo esta setmana, després del vídeo, molta gent, a mi, als regidors i gent propera, amics, i que et diuen, jo no sé a quina Amposta viuen esta gent de 4, perquè sí que és cert que va haver una baralla, però que tu no pogués anar pel carrer, estos són les calles d'Amposta, no se puede caminar por Amposta, això és fals, totalment, i això està alimentat principalment per interessos polítics de Junts i de Som Amposta. Vostè els va acusar de ser irresponsables. Són uns irresponsables. És una vergonya que es degradi el nom d'una ciutat a la que t'estimes per intentar desgastar un equip de govern, que això no es desgasta, desgastes el nom de la ciutat. Jo abans ho he explicat. Amposta, i vaig fer un repàs a la roda de premsa, l'any 2000, la batalla campal que va provocar el tancament de la metro en tiros a l'aire perquè allò no es dissolia de cap manera. L'any 2007, en apunyalaments, el 2008, el 2009, el 2010, el 2011. És a dir, èpoques en les que governava Manuel Ferrer, a Amposta hi havia una baralla entre els joves que en un lo tiren de dalt a baix del balcó. Han passat coses terribles a la nostra ciutat, i la diferència que hi havia llavors i ara és que en aquell moment Esquerra Republicana estava a l'oposició i fèiem una oposició responsable. I demanàvem seguretat i demanàvem que s'estudiessin les coses, però en cap cas vam intentar traslladar la sensació que ha traslladat Junts, en aquest cas a les xarxes socials, i avui hi ha roda de premsa, no sé si ho sap. Jo me mantinc, el que estava explicant. Amposta han crescut els fets delictius com han crescut a tot arreu. És a dir, jo convido a tothom que faci aquest anàlisi. És a dir, quan tu veus que et surten els mitjans de comunicació, el que explicava, Manresa, quan surt l'Illa a demanar una comissió de seguretat al Parlament de Catalunya, quan se li està reclamant per part de tothom al conseller d'Interior que s'ha de reforçar la seguretat al país, és perquè hi ha un creixement de fets delictius a tot arreu. Per tant, Amposta no és una bombolla. Què és el que jo he defensat sempre? Que dins d'aquest creixement de fets delictius que estan patint a tot arreu, Amposta, per sort, o perquè s'està fent bé la feina, no per part de l'equip de govern, sinó per part dels cossos de seguretat, allò que a Tortosa del 21 al 22 ha crescut un 63%, Amposta ha crescut un 8,3%. I a Amposta hi ha 1.000 fets delictius cada 1.000 habitants. És la segona ciutat de Calafell, per detrás de Calafell, de Tarragona, de més de 20.000 habitants, la segona ciutat que millors xifres té. Vol dir això que les xifres són bones? No. Estic dient
que és de les que les té millor, i ens agradaria que no hagués crescut o que hagués baixat els fets delictius en lloc de créixer un 8,3. Però és que tenim una situació social. L'altre dia la subdirectora de coordinació de policies de Catalunya, que va vindre a l'acte de la policia local d'Amposta, a la gala, explicava que hi ha factors socials, econòmics, polítics, d'arreu d'Europa, que estan fent que hi ha aquest increment de delinqüència, ja sigui per la inflació, perquè les famílies estan més pressionades, perquè el que sigui, no? Aquells que estaven malament estan pitjor i, per tant, pot acabar fent que hi haguen més fets delictius. Nosaltres, evidentment, reclamem a la Generalitat i a l'Interior i a qui ens pugui ajudar i als cossos de seguretat de l'Estat que ens ajudin a seguir, no?, aguantant i contenint aquestes dades. Però això no vol dir que no passi res. No? Bueno, bàsicament és el que dic. Jo, si la teua pregunta, jo no considero Amposta una ciutat insegura. Jo considero que Amposta passen situacions d'inseguretat com a molts de llocs i que ne passen més que l'any passat, és cert. Però això no vol dir que Amposta sigui insegura. Amposta, no, ningú pot dir que no pots anar pel carrer. No és cert. Per tant, ens queda més este missatge de tranquil·litat, no?, de cara a la ciutadania. Sí, i torno a repetir, això no vol dir que miréssim cap a un altre costat sapiguent que hem de reforçar més la coordinació entre els cossos de seguretat de l'Estat, entre els cossos de la Generalitat i entre la policia local per a seguir contenint aquestes dades. Esta nit mateix, arran d'una investigació que estava fent, no?, per uns actes incívics d'un parell de joves, s'ha detingut a un jove de Mont-roig que estava en recerca i captura, no?, i estava en posta, des de Mont-roig, estava en posta delinquint. Bueno, què ha fet la policia? La seva feina. La policia local l'ha detingut i l'ha passat a disposició judicial. Per tant, fem la nostra feina. Deixem aquest tema. Segurament que ne parlarem també al llarg dels propers dies, perquè, evidentment, això, com li deia abans, té unes derivades bàsicament polítiques. Ja li he comentat que avui mateix hi ha una roda de premsa d'un dels partits de l'oposició. I m'agradaria parlar, alcalde, d'altres qüestions més en positiu de la ciutat. Per exemple, del vaixell elèctric turístic, que al final, després de també vèncer molts de problemes, estàvem tots esperant l'arribada del vaixell per carretera, al final serà per mar, i arriba demà o aquesta nit, per exemple. Ara, en aquests moments, està davant de les costes de València i el que ens comuniquen és que aquesta nit arribaria a la Ràpita. Per tant, això vol dir que demà al matí lo dipositaran al mar, lo trauran, perquè arriba per mar, però dins d'un barco de carga holandès, i el descarregarien, i si tot va bé, pues lo pujaran pel riu, per la desembocadura. Bueno, estem il·lusionats. És cert que també hem patit contratemps en el transport del vaixell, però al final jo crec que els governs, no?, el que tenim que fer, sobretot, és superar això. No podem pretendre que les coses siguin una bassa d'oli sempre. Hem d'estar preparats per a moure'ns i ser capaços de resoldre problemes. I en el barco el que han fet és això. Jo vull tornar a recordar que este barco ens arriba gràcies a una subvenció europea per a fer turisme sostenible. Per tant, perquè l'altre dia Manuel Ferrer, aquí, Junts per Catalunya, feia la demagògia, no?, al ple, dient, ens sap greu que es gastiguin aquests diners en un barco. No ens podem gastar en res més, perquè som per anar això, som per a fer... Ens podem gastar en una bugaderia per a la residència de gent gran, no?, que ens hagués agradat que ens donessin també una subvenció, que la vam demanar. Estos són per això. I és un dels projectes més ben valorats d'Europa pel que fa a turisme sostenible. I tu comentaves notícies en positiu. Jo ahir un dia fem una reunió de l'equip de govern i us hi explicava. No podem caure, no nosaltres, no podem caure en el cofollisme, és a dir, no hem d'estar tots allò aquí, no passa res, no. Però no podem caure en el discurs negatiu que tot és un desastre que vol vendre l'oposició. Tenim moltes coses bones a Amposta. Ens hem d'estimar a Amposta tots i totes en els seus defectes i en les seues virtuts i assumint que som una ciutat gran i que tenim ja coses de ciutat gran. La població d'Amposta ha crescut un 10% en els últims 8 anys. Per tant, vol dir que els problemes en el seu percentatge també creixen. Per tant, és evident que hem de treballar per la pau social, i ho estem fent, i hem de ser tots responsables, perquè trencar la pau social és molt perillós. En campanya electoral va haver gent que va intentar trencar la pau social per arroplegar 4 vots i per intentar vendre una imatge d'Amposta que no és certa. A Amposta tenim coses molt bones en desenvolupament, i algunes que ja estan fetes, inclús per governs anteriors.
Tenim el centre de tecnificació esportiva. Ara estem fent la unitat de medicina esportiva, el vaixell que crearà un projecte turístic de primera línia. I que vol ser també un pas més, no?, en aquesta obertura de la ciutat cap al riu una altra vegada, no?, i d'alguna manera viure de cara i viure també del riu. Este govern va ficar damunt de la taula fa 8 anys la necessitat de viure cara al riu. Ho vam fer començant a restaurar la façana fluvial, fent la celòquia, no? Vam rebre subvencions de l'Estat del 2% cultural, vam rebre subvencions del GALP per a restaurar la façana, hem restaurat la façana de la capella Santa Susana. És a dir, hem creat tot un atractiu turístic vinculat al riu que ara en el vaixell haurà de ser la cirereta del pastís. Jo també vull avisar a tothom, perquè també sé què passarà, el vaixell arribarà en posta, però estirà un temps que no s'iniciarà la ruta turística, perquè ara s'haurà de licitar la gestió del vaixell, i això té un temps, que són mesos. El que sí que farem és que el vaixell se mogui, intentarem que les entitats puguem pujar i fer rutes, però que seran coses puntuals, fora del que és la gestió del vaixell. Hi ha una feina molt llarga per a crear una cosa tan gran. Estem fora de temps pràcticament, però m'agradaria encara, de temes d'actualitat, parlar d'aquesta modificació pressupostària que van aprovar a l'últim ple, 700.000 euros aproximadament, en què bàsicament són per a la... van destinar-la a la pujada dels interessos bancaris, per a amortir interessos bancaris, i també per a dotar de mobiliari i altres elements la Biblioteca Comarcal, Sebastià Juan Arbó, que també és una d'aquelles obres emblemàtiques dintre de l'espai cultural i que era molt esperada. Home, el de la biblioteca sí era una obra, la veritat és que faraònica. I aquí també, del 1,5 milió que acabarà costant l'obra, al voltant de 1,3 milions ha sigut subvencionat. Per tant, aquí, que la gent també valori que aquest equip de govern està aconseguint molts de recursos de fora per fer coses. I pel que fa als interessos bancaris, és evident, hem tingut tots els municipis un increment de costos vinculats al gas, al gasoil, a l'increment de compra de material, de l'asfalt, i un altre increment que és important és l'increment que ha tingut els interessos bancaris i que ens estan afectant a tothom. Per tant, aquí l'altre dia Manuel Ferrer em deia, jo vaig deixar l'Ajuntament en 14 milions d'euros i vostè ara el té en 18. Si me l'hagués deixat en 0 milions d'euros de deute quan jo vaig entrar d'alcalde, me tindria 4 d'endeutament. Ho dic perquè molts dels préstecs que ens vam trobar també els hem anat cancel·lant, però hem de continuar fent préstec, no podem parar, perquè tenim moltes inversions i, per tant, els interessos bancaris també ens estan afectant molt. Senyor Adam Tomàs, l'alcalde d'Amposta, esperem que aquesta polèmica suscitada a través o a propòsit d'uns fets puntuals que es van produir aquest passat cap de setmana a Amposta deixin de ser notícia i que tornem a parlar de la seva ciutat, de la capital del Montsià, en positiu, que és el que vostè està reclamant, i també de l'obra que d'alguna manera des de ja fa un temps s'està fent per part del govern municipal i també d'altres administracions. Que tingui molta sort i molts encerts. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I a tots vostès, com cada dia, només en resta agrair-los l'atenció que ens han dispensat. Tornarem demà a la mateixa hora amb una nova entrevista aquí, a Canal Terres de l'Ebre.